Benvinguts a un dels festivals de referència de música electrònica a tot el món. No, que un dels festivals, al festival. Benvinguts al Sonar! Lights and music on my mind. A què vens amb les maracas? És que soc artista. Ah, sí? Què fas? Pues tocar las maracas. Muy bien, música. Muy bien, el son. Perfecto. Bonita, chicas. Bonita, chicas. Perfecto. Tú eres muy malo. ¿Te han visto que salías así vestida de casa? Siempre salgo así. El que esteu a punt de veure pot ferir la sensibilitat de més d'un espectador. Es veu que aquesta gent d'aquí ha vingut de diversos països, són hackers i porten 24 hores aquí, dinant, menjant i únicament anant a l'ordinador. Res, no sé ben bé què foten, però foten alguna cosa. Hòstia, hi ha penya molt fria, eh? Josmar, ra, ra, ragazza. ¿Qué tal? Bueno, muy bien, sabes la verdad. Llevo aquí desde ayer. Pues de grupo, pero está bien. Bruce Willis. Oh. Bruce Willis. Yeah. Bruce Willis. El mundo fue solo de los dos y para los dos. Si no conocéis a Mocedades, no estáis vivos. Hola, Bob Esponja. Mr. Sonar, sí, tot bé. Ritmo de la noche. Bueno, fins aquí el reportatge de Sonar. Com podeu veure, se m'ha liat la feina, que vagi bé. Ai, perdona, Ivan Medina, Raxen 5, Sonar.